No cal dir que estic contra la corrupció. Vaig ser el primer periodista a Catalunya en investigar el que després seria el cas Treball. Però si el president de la Generalitat, Artur Mas, ha de fer més retallades, potser que comenci per l'oficina antifrau. En primer lloc, perquè el que havia de ser una mena d'FBI a la catalana s'ha convertit en una agència de recol·locació en temps de crisi, sobretot des dels càrrecs del PSC, que era qui la va posar en marxa inicialment. Fins i tot hi ha un exregidor de l'Ajuntament de Barcelona que després va passar pel Departament de Justícia. En segon lloc, perquè no dona exemple. El responsable d'ètica ja va violar la llei d'incompatibilitats, segons va publicar llavors el diari ABC. Hi ha un alt càrrec, Carles Quílez, imputat també per presumpte suborn i revelació de secrets. La veritat és que cada vegada que demanem la seva dimissió, aquest senyor ens posa una demanda, però això no ens farà callar. Al contrari, és increïble que, imputat per un jutge, no hagi presentat la seva dimissió, ni ningú hagi pensat en cessar-lo o apartar-lo del càrrec, encara que fos de manera temporal. Ho dic amb tota la presumpció d'innocència que calgui, però l'Oficina Antifrau no és una ONG, ni la Mare Teresa de Calcuta. És, com el seu nom indica, l'Oficina Antifrau de Catalunya. I estic convençut que si el senyor Carles Quílez continués sent un periodista de tribunals de la cadena SER, en comptes d'un alt càrrec de l'Oficina Antifrau, demanaria la dimissió amb la mateixa insistència que la demano jo ara. Tant se val, ara el mal ja està fet, fins i tot encara que l'acabin exculpant. En tercer lloc, perquè amb un pressupost superior als 5 milions d'euros sembla que l'Oficina Antifrau només es dediqui a viatjar, en plena època de retallades, fins i tot a destins exòtics. El que han de fer és investigar la corrupció a Catalunya, no a Hong Kong o a Tanzània. I, en quart lloc, perquè no se sap ben bé què fa l'Oficina Antifrau. Tinc aquí la memòria de l'any passat. A prevenció, com visites escolars, estudis, articles, etc., hi dediquen gairebé 30 planes. A investigació només 6. De fet, el 80% de les investigacions són d'ajuntaments, però no sé si per això calia crear l'Oficina Antifrau. A més, després de la mort sobtada de l'anterior director, tenia moltes esperances dipositades en el seu substitut, Daniel de Alfonso, però el primer que va fer va ser signar una declaració contra la corrupció amb el president de la Generalitat al capdavant, Artur Mas. A veure, la corrupció no es combat signant declaracions, i menys encara amb el president de la Generalitat. Si mai li toca investigar una conselleria, què farà? No voldria acabar sense un missatge personal per la cap de premsa, Lourdes Parramon, que ni tan sols atén les meves trucades. No rebem mai ni una nota de premsa ni una convocatòria de l'Oficina Antifrau, la qual cosa és molt perillós, perquè ens dona la sensació que realment no fan res. La seva obligació és informar a tots els mitjans, fins i tot aquells que, com E-Notícies, són crítics amb la institució. Xavier Ribus, E-Notícies, Barcelona.